Perdoni, he de fer una fotografia. Què li faria res sortir d'allà? Jo he estat sempre aquí, sap? Si només serà un moment, estic fent fotografies per l'Arxiu Històric de Barcelona. Durant la guerra també va venir algun fotògraf. Ah, sí? Coneix la història d'aquest búnquer? Quan els nacionals assetjaven Barcelona, per aire i per mar, nosaltres protegíem la ciutat des d'aquí. Què hi va ser, vostè? Tots els meus companys van fugir, però jo em vaig quedar aquí. Suposo que tard o d'hora van acabar arribant. Primer es van bombardejar la ciutat i després, quan es van prendre el búnquer, van tornar a atacar tota la ciutat. Era com un càncer que s'anava extenent. No sents els bombardejos? Com diu? Sang, dolor, crits. Germans, contra germans. Què collons? S'escolta un...